Bueno, chavales, bones, què tal? Benvinguts al nou vídeo. Ens anem cap a Reus, Campionats de Catalunya Júnior. Dale, para Xina! A veure, Daniel. Què passa? Bueno, va, amb alegria. Dale, ja som aquí, dale, para China, vamos, vaya merda de motxilla, sort de l'estic. Ja som aquí, dormim a Salou. Cert, mireu la motxilla que porto, evidentment. Locura. I l'MVP del campionat de juvenil fins a fase de grups. Uf, el gym de l'hotel aquí per fer una mica d'activació. A veure. Fuà. Què més hi ha per aquí? De córrer. Jo no correré. Uf, la pilotinga. Bé. Netejar i anar amb bici. Locura. Bueno, ja estem per aquí. Andreu de Lloret de Mar. Joel de Massanet. Aquest és el puto Joel Vancells. És el millor que m'ha importat d'aquests campionats de Catalunya. Mireu el nen, és un puto màquina. Com podeu veure, l'animació de l'hotel ens va convidar en Joel i a mi a ballar una mica. Y vamos con aplauso para Andreu. Aplauso para Andreu. Els finalistes érem un francès i jo. Com veieu, a mi em feien més soroll, però... Aplauso para Andreu. Aplauso para Benito. Un dia més, puta França. L'hotel era un timó. A veure, ¿y el extinto? ¿Y la extinto? ¿Y la extinto qué? Bueno, gent de YouTube, aquests tres fills de puta van venir a un campus i van buidar un extintor a la casa de colònies. Bon dia, xavales. Ara sí que sí, primer dia de campionats. Tenim partit contra el Manlleu aquest matí, així que som-hi. Vaig a fer una dutxeta, anem a esmorzar i amb alegria. I aquí mateix comença el primer partit, teòricament el més assequible de la fase de grups. Toca contra el Manlleu, així que aviam què fotem. Aquí teniu el puto Roger Aro amb un estil samba. Aquí al 4 contra 3 es pensaven que eren el Barça aquesta gent. Mireu quina jugada fan, allà il·luminats. Com podeu veure, queden 17 minuts de la segona part, anem guanyant 1-0, així que no corre pressa. Una altra bola parada, una altra parada d'Aro.
En aquest moment anem 1-1 i queden aproximadament 3 minuts de la segona part. I evidentment Pachito posa el 2-1 al marcador. Primer partit, primera victòria. Som-hi, Tordera. Bueno, xavales, primer partit guanyat. Estem aquí a veure si fem una mica de migdiadeta. I aquesta tarda contra Alcaldes. Escalfem una mica per activar-nos abans del partit i que comenci l'espectacle. Agafa-la! Ah! Anem al bloc, tio. ¡Listo! Comença el segon partit contra Alcaldes. Alcaldes aquest matí havia guanyat el Barça. Aquí perdíem 2-1, teníem la directa per empatar el partit. Bernau Esteve ahí, pecho frío. I quedant 2 minuts, ells tenen l'oportunitat de fer-nos el 3-1 i emportar-se el partit. I tenim aquí a Adrià Álvarez, tenim aquí el show. L'Àlex Vicent, grande. L'endemà era dia important i estaven reunits tots a l'habitació. Com podeu veure a la tele, el millor youtuber en català. Avui és dissabte al matí i ens ho juguem tot contra el Barça. Qui guanyi va ser semis. Si empatem, no ens serveix. Així que hem d'anar per totes. Vamos, dale, venga. Anem guanyant 0-1. Queden 3 segons de la primera part i mireu aquesta última jugada de què poc ens va. El puto Arnau Esteve és molt bo, però no va fer un gol de directe en tots els campionats. I després d'un partit molt llarg, vam poder aguantar el resultat i 2-0, victòria del Tordera i a semifinals. Un equip de primer any, amb molts juvenils, s'acabava de baixar al Barça. Així que no fotem, tocava celebrar. Bueno, chavales, m'imagino que ja heu vist la locura que ha sigut l'últim partit de fase de grups. Hem xutat el Barça i ens anem a semis. Som aquesta tarda a les 7, ens toca contra el Reus, però jo tinc partit i estic de camí a Palafrugell i em perdo les semis. Però bueno, ja ho hem comentat amb els xavales i tal, m'han dit que guanyen, o sigui que demà podreu veure la final, si Déu vol. I res, la veritat que bogeria, ja han superat una mica expectatives. L'objectiu gran era anar a semis i ja s'ha complert, però clar, anar a semis fent fora el Barça, jugant contra ell, bueno, una bogeria, la veritat, una puta bogeria. Però bueno, supercontent i supertrist d'haver hagut de marxar, us ho juro. Buah, zero ganes d'anar a Palafrugell a jugar un partit ara. Però bueno, ja estem, ànims i som-hi cap allà. Va, a la que acabi el partit em dutxo cagant hòsties, agafo el cotxe i em posaré a veure les semis de camí i ja està, i quan arribi suposo que ja hauran acabat, a veure com està la cosa, però bueno, espero que vagi molt bé i això, ara veiem què fan. Va, me'n vaig cap a Palafrugell. Adéu! Bueno, xavales, doncs ja hem acabat el partit, ens han pintat la cara, però bueno, no és lo important és que el Tordera ha perdut la semi. Estem veient aquí el cotxe de camí cap a Reus, han perdut 3-1, han començat guanyant 1-0 i bueno, els han empatat el partit, han començat a la segona part i han marcat de saque, cosa que ha afectat molt
i llavors han anat a buscar el partit, ha caigut el tercer. Però bueno, super orgullós del que han fet els nanos, la veritat. Tots júniors de primer, uns quants juvenils, i bueno, han donat el callo i han competit, han eliminat el Barça, o sigui que, bueno, a seguir, demà tercer i quart lloc, i ara estic amb ganes d'arribar cagant hòsties al pavelló per veure els nanos i suposo que per veure la segona semifinal. O sigui que, bueno, anem cap allà. Va, ara ens veiem. A la nit va tocar fer jocs amb els pares i va ser bastant entretingut. I l'endemà al matí vam anar a veure l'infantil de Copa Elit jugar al tercer i quart lloc. Bé del Mau, bé! Com podeu veure, també porta l'Esticoc Samba. Finalment, tanquem els campionats de Catalunya amb el tercer i quart lloc del júnior contra l'Igualada. Perdíem d'un gol quedant menys de 20 segons. Sembla que ens anem a faltes directes. La setmana passada vam perdre el tercer i quart lloc a faltes directes i, com veieu, la primera cap a dintre. Anàvem 2-0 i quedaven un parell de directes. En Pol Roura li va fer el gol i aquesta és la directa definitiva. Si marca Arnau Esteve, seguim amb la lluita. Li fa molt bé i atura el porter. Bon, xavales, hem perdut el tercer i quart i hem deixat l'hotel i tot plegat. S'han acabat els campionats per nosaltres. Hem vingut aquí al pavelló a veure una mica la final d'infantil que juga l'Ignasi i veure la final de júnior després. A veure què tal. Enxufa, enxufa. Finalment, després d'acabar la final d'infantil i de júnior, sona l'himne de Catalunya i s'acaben els campionats.